Bon dia, comencem si voleu. Com sempre, moltes gràcies per venir, desplaçar-se fins aquí i mantenir aquest nivell d'assistència. És un premi per tots nosaltres. Per tots nosaltres, no vull dir la DEAC, sinó el conjunt de la comunitat. Moltes i moltes gràcies. Avui tenim uns continguts una miqueta apretadets, perquè no vam fer la darrera de l'any passat, no, Sergi? Ens la vam saltar, no ens vam poder desitjar bon Nadal, però tenim en la 29a edició de la COP tenim un cas pràctic, que ara comentàvem amb l'Eduard, que segurament és dels primers casos que podria semblar que repeteixen, perquè havíem presentat ja fa temps a la comunitat el cas d'educació, però ens va semblar que ja podíem, estàvem en condicions de tornar-ne a parlar. Tenen coses molt interessants que explicar-nos i per tant tant el Sergi com jo intentarem ser breus, tot i que hi ha un contingut, tenim informacions i notícies que us interessen. Aquest any s'esdevenen els 10 anys de xarxes, pràcticament era el 2009, però hem volgut també fer coincidir, perquè el 2010, al juny del 2010 vam treure la primera edició de xarxes socials de GenCat, i també té lloc el 25è aniversari del web GenCat. No sabem si farem unes grans celebracions. Hem començat a programar activitats que estiguin més al nostre abast. Per exemple, entre avui, demà o dilluns rebreu vosaltres com a gestors de xarxes, però també la gent que porteu webs o algun altre dels canals d'atenció ciutadana, rebreu l'invitació a visitar un seguit d'exposicions que podríeu dir, puc anar-hi pel meu compte, però el que hem fet és hem obtingut dels organitzadors que la visita tingui lloc amb les persones que les comissarien. I per tant, doncs, tant les exposicions que us proposarem de visitar del Palau Robert com també la del Museu Arqueològic de Catalunya, tenim garantit per qui vulgui assistir doncs una visita personalitzada. També farem activitats, alguna activitat cultural també, o altres relacionades amb la natura, alguna activitat de debat. Proposàvem cloure el cicle que vam iniciar fa uns quants anys amb les sessions web i fer-ne la 50a, i també algun acte doncs, que ens permeti copsar més la relació amb la ciutadania. Aquest any mateix també farem, juntament amb el Consorci per l'Administració Oberta de Catalunya, la segona trobada d'administracions en xarxa. L'any passat sabeu que ens vam trobar al finals de maig al Castell de Calonge. Vam intentar fer un acte d'aquests que ens agraden tant, que és convocar totes les administracions radicades a Catalunya i parlar i compartir d'allò que sabem, no? La primera edició vam voler compartir el coneixement que nosaltres teníem de les eines d'atenció ciutadana. Per tant, van venir, a més de la Generalitat, van venir administració local, ajuntaments, diputacions, van venir molts centres sanitaris i fins i tot l'Administració General de l'Estat de Catalunya. Aquest any, sota el lideratge del Consorci per l'AOC, l'Administració Oberta de Catalunya, molt probablement ens trobarem en un altre indret que no sigui tan central com Barcelona. Aquesta és una de les condicions que vam proposar a l'hora d'organitzar aquesta mena d'actes, que sigui sobre el territori. Segurament serà les comarques tarragonines i parlarem amb un tema central, que és l'accessibilitat, que és un tema que us sona molt a molts de vosaltres, perquè ja sabeu que tenim uns terminis d'execució i de compliment molt justos. En el cas de l'accessibilitat, el que volíem comentar també és que no només, o parlant del cas d'administracions en xarxa, us volíem fer una petita referència. Quan vosaltres tingueu encarregats els continguts que us proveeixen a la xarxa, us demanaríem, ara ho estàvem comentant també abans de començar l'acte, que qualsevol servei pot decidir externalitzar la provisió dels continguts, però demanaríem que sempre hi hagi unes pautes clares, molt fixades, una supervisió, un control, un seguiment,
sobretot perquè ens interessa molt aquest registre troncal comú, que al final anem confegint entre tots i que, per tant, independentment de si hi ha un canvi de proveïdor, doncs que continuï sent el mateix. Tot i que, bé, aquests són els terminis d'aplicació de la llei, o en aquest cas d'una directiva d'accessibilitat, doncs, que la data que heu de tenir en compte, sobretot pels que us dediqueu a web i aplicacions web, que és que a partir del setembre d'aquest any és d'obligat compliment tant per les aplicacions i pels webs nous com pels vells, com pels publicats abans, i a partir del juny del 2021 també acabarà afectant a les aplicacions mòbils. De fet, tot i que l'accessibilitat o les normatives sobre accessibilitat no acaben afectant directament a les xarxes, sí que a nosaltres ens semblava interessant recordar unes mínimes bones pràctiques, no? En el cas de les xarxes, doncs recordeu de posar les etiquetes en majúscula, no només els substantius i els adjectius, sinó conjuncions, preposicions, articles, etc. Etiquetar també, etiquetar o posar text alternatiu, definir les imatges. També, sobretot, el cas de subtitular vídeos o de posar-hi fitxers de veu. I també, doncs, llenguatge planer, però també l'escurçador d'adreces, que sobre això també en parlarà el Sergi després quan parlem de Hotfix. També hi ha, en el cas del blog, hem redefinit una miqueta l'ús del blog, en el sentit que he anat fent una miqueta de giragonses per veure quin ús final ens semblava que era el més adient, i ens ha semblat que poder parlar de comunicació de servei, poder parlar de bones pràctiques, sobretot relacionades amb l'àmbit d'atenció ciutadana, era un nínxol que no teníem cobert. Hi ha organitzacions, hi ha professionals que ens demanen que com solucionaríem, doncs, determinades coses en els nostres canals, no? Us animem a subscriure-us-hi i a fer-nos arribar totes les propostes o idees que tingueu per publicar-hi. També en el perfil de LinkedIn hem acabat definint-lo, adreçant-lo molt a temes de recursos humans. L'heu seguit últimament i anunciem novetats sobre processos de selecció, de formació i altres detalls relacionats amb els professionals, com podrien ser experiències en treball col·laboratiu o altres formes organitzatives. Si teniu també alguna proposta en concret, ja sé que la coneixeu, però nosaltres fem servir una bústia de correu que és redacció@gencat.cat, a la qual, doncs, ens feu arribar sempre continguts que després els acabem vehiculant. I després, pel que fa a Gencat Gran, ja els vam dir l'última trobada que teníem una miqueta de problemes, no ens acabàvem d'explicar prou bé, per dir-ho finament, o no ens acabaven una mica entenent de com volíem acabar definint la plataforma tecnològica. Gencat Gran no és un arxiu digital de tuits, potser momentàniament ho pot semblar, o de postos o de continguts o apunts a Facebook, a WordPress o on sigui, sinó que és una plataforma que intenta obrir per al conjunt de la ciutadania i organitzacions cíviques que es dediquen a seguir la nostra activitat, doncs, els continguts que publiquem, quins són els més reeixits, però sobretot les mètriques. I per tant ens permet una avaluació com ens agrada a nosaltres, que és una avaluació feta directament pel conjunt d'actors implicats, ciutadania, entitats, el que sigui. Tenim un problema amb l'arquitectura tecnològica, hauria d'haver estat redefinida pel proveïdor fa uns quants mesos, hem superat la data topall, però som optimistes i esperem que al llarg d'aquest 2020 la puguem tenir més estabilitzada. Això ens permetrà també, al seu torn, a través de l'API que obre el mateix Gencat Gran, que pugui ser consultat per diferents links o per diferents aplicacions que han d'acabar mostrant, doncs, això, o les dades de mètriques d'un determinat departament o d'un determinat àmbit,
o com ara tenim el directori actualitzat de xarxes de tots els departaments del web GenCat sense que l'haguem d'alimentar manualment. I finalment, per part meva, ja sabeu que també ens agrada molt poder automatitzar allò que és automatitzable. Sempre insistim que us hauríeu de donar d'alta en el GenCat Bot. No preguntarem qui esteu donat d'alta, perquè si no hi estiguéssiu donat d'alta potser us faríem fora de la sala, no és broma, però sí que us demanem que aquest nivell d'adhesió que sé que tenim entre tots de les eines que anem treballant mútuament, no? I el GenCat Bot ens permet dir allò que per seguretat o per estil l'administració no diria mai, i en qüestions relacionades amb la ciutadania és important de dir, i aquí en el GenCat Bot, properament incorporarem, com ja fan alguns països que coneguem, l'estat de Califòrnia, per exemple, per llei, d'identificar aquells continguts que són alimentats o que són proveïts de manera automatitzada amb una icona que simbolitzi un bot, un robot, per distingir-les d'aquelles altres que els alimenteu, ja siguin unidireccionals o bidireccionals, ho feu vosaltres manualment. Com sabeu, el 2016, durant les últimes eleccions d'Estats Units, hi va haver bastanta polèmica sobre l'ús de les xarxes socials amb fins partidistes, sobretot a les campanyes de publicitat. Per intentar solucionar aquest problema o contrarrestar-lo, Facebook el que ha fet és publicar una galeria d'anuncis. Per tant, el que ha fet és crear una biblioteca on hi ha tots els anuncis que s'han publicat a la seva plataforma i des d'allà qualsevol usuari pot accedir a algunes característiques dels anuncis com qui l'ha finançat, quants diners ha gastat i quan ha invertit i la segmentació tant de franges d'edat com d'àmbit geogràfic. Això a nosaltres ens afecta perquè som una administració pública. Facebook ha decidit que per alguns temes, com són partits polítics, administracions públiques i les matèries socials que Facebook consideri, per tant, qualsevol, s'ha de crear un document, o sigui, s'ha de ser molt explícit sobre qui contracta la publicitat. Això a nosaltres ens afecta en que ara hem de fer per cada campanya que executem a Facebook / Instagram hem de crear un document en què surti el titular i a més serà pública també la inversió i la segmentació dels anuncis. Això estem parlant ja amb la Direcció General de Difusió per veure com ens afecta i a veure com ho acabem definint, però a la pràctica vol dir que l'execució d'algunes campanyes que teníem ja previstes o que estàvem a punt d'engegar es pugui veure retardada. També un altre tema d'aquestes setmanes ha estat el tema d'Instagram. Com sabeu, les stories d'Instagram és un dels canals que està tinguent més èxit en els últims mesos i nosaltres us demanaríem o faríem una petició perquè quan algun de nosaltres comparteixi algun contingut que pugui ser interessant per altres departaments o altres organismes, sobretot de la Generalitat, no ens oblidem de mencionar-los a l'story. Arroba, el nom de l'usuari. D'aquesta manera, l'organisme implicat pot compartir aquesta història mateixa en el seu fil d'històries. I deixa com un retweet de Twitter, doncs habilita l'opció aquesta, a més de que així es fem, els notifiquem que tenim un contingut que els pot ser d'interès. Pels editors dels blogs, ja fa uns dies que us estem comentant, hem integrat ja l'analítica dels blogs corporatius a Google Analytics. Si no heu rebut ja, rebreu properament una invitació per accedir i poder consultar totes les dades des de Google Analytics. I ja estic a punt de clar. El tema Hootsuite, finalment,
després de mesos d'explicar-vos-ho, hem aconseguit tancar un acord per disposar de Hootsuite. Properament contactarem els interlocutors de xarxes dels departaments per explicar el calendari i com serà tot el procés de migració. El nostre objectiu és estar en tots els canals operatius de Hootsuite abans de l'estiu, que aquest any és el 20 de juny, o sigui, abans del 20 de juny, si és per nosaltres, tothom ja estarà publicant en Hootsuite. Ara, de manera molt ràpida, repasso un moment el canvi perquè tots tinguem una idea del que suposarà. Actualment el que ens trobem és que per cada una de les plataformes tenim una eina o ho gestionem de manera diferent, amb l'agreujant del dispositiu mòbil, que quan voleu configurar un perfil de Twitter al mòbil heu de venir a TK, que us haurem de configurar. També ara ens trobem que algunes funcionalitats no les tenim habilitades, com pot ser la programació d'imatges a Instagram, i la dificultat de coordinar i reaprofitar els continguts d'altres canals. Amb Hootsuite el que esperem és tenir un sol entorn d'edició i de gestió. Des d'accedir només a una aplicació o un web, tindrem connectats tots els nostres canals. Si gestionem el Twitter, el Facebook, l'Instagram, els tindrem tots des d'una sola interfície, i des d'allà només caldrà pujar una vegada l'imatge i la podrem aprofitar per publicar en cada un dels canals. També no serà necessari que vingueu a la nostra oficina a configurar el dispositiu mòbil, simplement amb el vostre correu, la vostra contrasenya, baixant-vos l'aplicació, ja tindreu tot connectat a una sola aplicació. No caldrà que tingueu l'aplicació de Twitter, Facebook, Instagram, YouTube, amb una sola ho podreu configurar. També millorem amb el tema de gestió de permisos i de seguretat dels canals, més opcions de col·laborar o compartir materials o continguts internament perquè els comparteixin altres canals de la solució corporativa de xarxes, i una millor integració amb les dades d'analítica de cada una de les xarxes socials. Per això no us preocupeu, ara saben moltes coses, però abans de donar-vos accés, abans d'haver de començar a publicar Hootsuite, ja farem formacions i tothom controlarà abans de començar a publicar. I a més, no desconnectarem les eines d'un dia per l'altre, o sigui, hi haurà un període, que encara no sabem quan llarg serà, que conviurà la solució Hootsuite amb les solucions actuals. I algunes de les limitacions és que, bueno, Hootsuite és de pagament, això ens ha costat anys d'aconseguir finalitzar i adjudicar el contracte, restriccions d'accés d'un mateix usuari, una mateixa llicència no pot accedir a un número il·limitat d'usuaris al mateix moment, la interfície ens haurem d'acostumar, i també una de les mancances que té és que al ser una plataforma externa, o sigui, no publicar nativament a la xarxa social, ens podem trobar que en un futur alguna possible nova funcionalitat que llencin les plataformes, Hootsuite tardi més a integrar-la. I abans, això per no t'aixecar, ara faig quatre punts del que ha passat a les xarxes aquests últims mesos. Twitter ha informat que prohibeix els anuncis polítics a la seva plataforma, i com ja hem comentat, Facebook no ha seguit la mateixa mesura, però sí que ha pres la mesura d'executar més transparència, de fer més transparents tots els anuncis de caire polític o de caire governamental que es facin a la seva plataforma. Facebook i Instagram també estan fent proves a navegar els likes. De moment aquestes proves les localitzen per països. El primer país que han fet la prova, que han fet el canvi a la seva interfície, és Austràlia, i ho fan, diuen, per millorar el benestar dels usuaris. Hi ha diferents estudis científics que demostren o que tenen la hipòtesi de que amagant el nombre d'interaccions
dels continguts de les xarxes socials millora el benestar dels usuaris de les xarxes socials, sobretot provocant menys ansietat i menys estrès. Un altre dels temes, de les tendències que hem vist a les xarxes socials aquests últims mesos, és que les plataformes estan prenent mesures per combatre la difusió de desinformació en els seus entorns. Estan intentant, doncs, que el contingut que es comparteixi sigui verídic i que l'usuari sàpiga que el que està llegint, el que rep, sigui cert. Això és molt complicat, però de moment estan començant a fer proves. Facebook té equips de treballadors per països que dedicats només a assenyalar quins són els continguts falsos o manipulats. I el que fan tant Twitter com Facebook és, quan detecten algun contingut d'aquest, mostren una etiqueta en el tuit o en el missatge de Facebook o Instagram, i a més posen un petit text dient que aquell contingut pot ser fals, pot no ser cert, i enllacen a la Wikipedia amb contingut que suposadament és verídic. I l'últim dels punts dels que volia parlar avui és que Facebook ha llançat el Facebook Pay. Pel que ens entenguem, és com un Bizum per fer transferència d'usuari a usuari, però utilitzant la seva plataforma Facebook, i a més ha anunciat que ho integrarà properament. El seu objectiu és fer-ho abans de final d'any a WhatsApp. O sigui, de la mateixa manera que ara enviem una imatge o un vídeo en un contacte, els enviarem diners. Això, bueno, pot canviar bastant. Jo no sé si farem pagaments amb aquesta eina, però que sapiguem que les plataformes cada cop el que volen és controlar qualsevol moviment que fem digital, que ho fem a través de les seves passarel·les per generar més dades, per tenir més informació i alhora perquè guanyen més retenció d'usuaris. I ara, si teniu algun dubte, preguntes sobre alguna cosa del que hem comentat, ara és el moment, abans del cas pràctic. Sí, Brenna. Sobre el HotSuite, tothom tindrà totes les plataformes en la pantalla, o pots seleccionar que, per exemple, un editor només pugui fer Twitter o... Això us contactarem properament a través dels interlocutors dels departaments i us demanarem quins usuaris estan gestionant cada una de les eines, i llavors en funció de les llicències veurem com ho acabem ajustant. També us hem de dir que tenim ara mateix tenim una limitació amb el número de llicències pel conjunt de la Generalitat. Ens agradaria que fossin més, però per temes pressupostaris no ha pogut ser. Vull dir, haurem d'acabar-ho d'encaixar, però en qualsevol cas serà cas a cas que ho estudiarem. Sí, digues, Xavi. Quan parles de la limitació d'usuaris a l'hora, en el HotSuite, sí. Quants usuaris pot ser? Val. De moment, el que tenim és que el tema mòbil és independent i el tema escriptori pot entrar la mateixa compte de HotSuite, la mateixa llicència, pot entrar en dos dispositius alhora. De moment tenim això. Això no vol dir que per algun compte que sigui necessari es pugui adjudicar més d'una llicència de HotSuite, però això, com he dit ara, com tenim aquesta limitació pressupostària, haurem de veure cas a cas quins són. El que sí que teníem pensat és que en lloc d'obrir cada compte de HotSuite sobre una bústia personal, nominal, obrir-los sobre bústies més genèriques en els casos que sigui possible. Nosaltres tenim xarxes @gcap.cat, doncs la nostra llicència de HotSuite, el nostre compte, estarà associada a aquesta bústia i des d'aquí entrarem les persones que sigui necessari. Pel tema HotSuite, us intentarem donar tota la informació que tinguem a mesura que la tinguem, però bueno, al principi, com qualsevol canvi, segur que hi ha algun problema, alguna fricció, que bueno, estarem disposats o encantats d'ajudar-vos a resoldre. Però pensem que en poc temps tots ens hi acostumarem i serà bastant més fàcil
la gestió de les xarxes socials. Les estentes bé. Dius que rebrem una invitació per veure els analítics de què? Els blogs? Eh? Els blogs. Ara, fins ara els blogs només teníem accés a l'analítica nativa de WordPress i l'últim trimestre del 2019 vam passar a l'opció Premium que ens permet instal·lar plugins i això ens ha permès configurar directament el Google Analytics, que és l'eina d'analítica que tenim pels webs de la Generalitat. Doncs els blogs ara també els fem un seguiment amb aquesta mateixa eina i això ens permet tenir una equivalència més real de dades. Si no hi ha més preguntes, doncs ara pujarà la partida el cap de comunicació del Departament d'Educació, l'ensenyant i en Pau Nadal, que ens explicaran el cas pràctic d'educació. Que és una bona pràctica, molt a tenir en compte, perquè conjuminen molt bé el que seria comunicació institucional directiva en comunicació de servei. Ells van preparant la presentació que us han presentat, que són ells, els dos gestors, que us explicaran més en detall de com ens organitzem. Jo us faré una breu pinzellada introductòria de què són per nosaltres i com entenem les tres xarxes. Avui us explicarem com fem funcionar els comptes d'EducacioCat de Twitter, Facebook i Instagram, que són com tres locomotores molt diferents. No? Cada una va a una velocitat diferent, té un ritme diferent, arrosseguen un públic diferent, totes elles tenen un combustible que són els continguts que també mirem d'adaptar a cada cas. Per nosaltres Twitter és la xarxa social que més vull. No? Educació és un departament que produeix moltíssims continguts, moltíssima informació. Si us fixeu, els que seguiu el doc, és estrany que trobeu que un dia no aparegui res en l'àmbit educatiu, però aquest és només un exemple. Tenim una comunitat educativa molt potent, on hi ha molts stakeholders, hi ha sindicats, hi ha associacions de mares i pares, hi ha federacions d'associacions de mares i pares, hi ha moviments de reprovació pedagògica, hi ha tot tipus de corrents que a Twitter hi són, a Twitter opinen, i que per tant van fent l'avaluació d'aplaudiment o crítica de tot allò que fas. No? I per tant Twitter per nosaltres és la xarxa que ens permet fer una comunicació més intensiva i més exhaustiva alhora. Poso un exemple del que per nosaltres és comunicació intensiva. No? Doncs és allò del minuto resultado, que dirien a ràdio. Podríem parlar del cas de les afectacions del temporal Glòria, i a la mesura que anàvem coneixent doncs, quines afectacions es anaven coneguent cada hora de nous centres que no havien obert o noves línies de transport que amb Protecció Civil i Ajuntaments també anàvem recollint la informació de que havien quedat suspeses, etc. Un altre exemple és quan hi ha una roda de premsa o quan hi ha una jornada amb professionals que estan debatent sobre el bé i el mal. Això és comunicació intensiva. No? Comunicació exhaustiva, per exemple, podria posar-vos l'exemple dels pressupostos, no? Que per nosaltres s'ha dit molt, el pressupost és una eina super necessària per un departament com és l'educatiu, i nosaltres hem estat, o estem encara, portem aproximadament 10-15 dies explicant cada dia una partida diferent dels pressupostos. Com podem, quina afectació tenen en cada una dels diferents capítols o àrees. No? A banda, doncs, tenim una riquesa de centres educatius i de projectes que ens interessa lluir. No oblidem de que comuniquem també per intentar transmetre un sentiment d'orgull, de transmetre la qualitat del nostre sistema educatiu,
i per tant una mica el que sempre busquem és poder lluir el bo i millor que es fa en l'àmbit educatiu del nostre país. També us explicarem una mica com ens organitzem a l'hora de produir aquests continguts, que intentem sempre produir molt material propi, i això en Pau després hi entrarà més a tall. Facebook és una xarxa que, com sabeu, fa temps que es diu que no creix, no? que pateix un cert estancament, que no engresca els joves, però en canvi a nosaltres ens va molt bé, perquè doncs, aquella gent que fa 10-15 anys va pujar-se a la cresta de Facebook, doncs és ara la que té nens petits, i per tant nosaltres quan publiquem a Facebook doncs ens va molt bé adreçar-nos a famílies, a transmetre consells per famílies amb infants, i són articles que acostumen a ser doncs, de més reflexius, de contingut més pausat i no tant informació pròpiament d'actualitat. I llavors tenim Instagram, que és la xarxa per nosaltres més jove, que amb la qual ens hem atrevit fa poc. La vam estrenar amb l'inici del curs actual. Portàvem temps treballant-la, és veritat, perquè vam primer preparar-nos per aconseguir un bon banc d'imatges, que després en Pau també explicarà com el treballem, i estem arrencant. Facebook estem arrencant i de fet intentem doncs, adreçar-nos també a un públic molt generalista, però sempre també intentant captar aquell jove doncs, que també està estudiant o està plantejant-se què estudiar o està definint com vol encarar el seu futur. Jo, sense més preàmbuls, us deixo pas amb els maquinistes d'aquestes locomotores, en Josep i en Pau, que us explicaran més detalls. Hola. Gràcies. Jo sóc el Pau Nadal. Formo part d'aquest equip de xarxes socials de l'Oficina de Comunicació del Departament d'Educació. Us faré una breu introducció una mica de les dimensions del públic al qual ens adrecem perquè us feu una idea de com actuem, de per què actuem d'una determinada manera. Les xifres globals del Departament d'Educació són aquestes que veieu aquí. Actualment hi ha a la vora de 1.600.000 alumnes als centres educatius de Catalunya. Entre personal docent i personal d'administració i serveis estem parlant de la vora de 125.000 persones i estem parlant de la vora de 5.500 equipaments educatius arreu de Catalunya. Llavors això ens dona una idea de la dimensió del públic al qual ens adrecem. Aquí tenim uns gràfics en els quals veiem més o menys com es distribueix. Pràcticament tres quartes parts són centres públics, per tant, gestió directa, que és el departament. Hi ha una part que són concertats, que són conveniats, i una altra part que són privats, que es regeixen per normativa catalana. Pel que fa a alumnes, doncs veiem que la distribució és infantil i primària, són pràcticament la meitat de l'alumnat, i la resta doncs, són altres tipus d'ensenyaments, que són secundària, batxillerat, cicles formatius, de grau mitjà i superior, i de règim especial, que serien doncs, els esportius, artístics, etc. Val? I pel que fa al personal docent, bueno, doncs el 90% personal vinculat a l'àmbit de l'educació, doncs el 90% és personal docent i la resta és personal d'administració de serveis. Aquí ens adrecem des de les xarxes socials del Departament d'Educació, doncs a la comunitat educativa. Val? I què és la comunitat educativa? Doncs una mica és el detall d'això. Hem parlat de l'alumnat, evidentment a l'alumnat petit no ens hi adrecem, ens adrecem als seus pares, però a partir de l'ESO i postobligatoris i règim especial, doncs ja és un públic al qual nosaltres ens hi adrecem, doncs mitjançant una mica les xarxes que més endavant us explicarà Josep. Personal docent, evidentment és una comunitat molt avançada, molt digital, o sigui, té grans coneixements en l'àmbit digital i per tant Stanson és un personal molt actiu en aquest àmbit, personal d'administració i serveis, tenim 3, professionals vinculats a l'educació, hi ha un gran ventall de professionals que treballen al voltant de l'educació i que no són directament docents, famílies i tutors legals, que són una mica el gran gruix de persones a les quals ens adrecem, especialment en les grans campanyes, és a dir, quan hi ha la preinscripció escolar, quan hi ha períodes d'orientació escolar, amb calendari escolar, doncs
qualsevol notícia d'aquestes té un gran impacte entre la comunitat educativa i especialment entre famílies i tutors legals. I després també aquestes associacions i sindicats i federacions i moviments que menciona l'Eduard, que, bueno, que són, doncs estan en moviment constant i dels quals en tenim notícies diàries. No? Vull dir que és un àmbit en el qual tothom hi té alguna cosa a dir i evidentment doncs, té molta activitat. Llavors, què són les xarxes socials del Departament d'Educació? Aquí poso xarxes del Departament d'Educació, però hauria de ser pròpiament de l'oficina de comunicació del Departament d'Educació, perquè hi ha altres xarxes socials que no estan mencionades aquí. Llavors, les que no estan aquí serien doncs, les vinculades a, més a l'àmbit de professorat i alumnes, que hi ha l'ICTEC i l'Edu365, n'hi ha una pròpia del Consell de Català de Formació Professional i n'hi ha una altra del Consell Escolar de Catalunya. I després hi ha altres xarxes no homologades, que bueno, aquí ja no hi entrarem. Bueno, menció molt ràpida, ja us ho ha apuntat l'Eduard, però veieu que aquí el gran gruix de xarxes, la importància major és per Twitter, que és un tres quartes parts. Després tenim 19.000, gairebé 20.000 seguidors a Facebook. Instagram és una xarxa nova i per tant estem iniciant. I després també comptem amb un repositori YouTube, que el poso aquí, no és ben bé una xarxa social, sinó simplement és un lloc on hi aboquem continguts propis que després els utilitzem per altres xarxes. També fer menció de que, bueno, de que per nosaltres xarxes socials té una importància específica, té un pes específic, i a banda del recull de premsa diari que s'envia a tot l'equip directiu del Departament d'Educació, s'envia també un informe diari sobre què està coent a la xarxa i com ens està afectant, no? Què és el que es diu a les xarxes, no? Aquest és el pes específic que té les xarxes en el departament. Va. Llavors, pel que fa, és a dir, en el moment en què nosaltres des d'aquesta, bueno, des d'aquesta legislatura, l'oficina de premsa s'ha convertit en l'oficina de comunicació i més enllà de la premsa també hem començat a comunicar, a tenir continguts propis, i per tenir continguts propis havíem de tenir doncs, material gràfic i audiovisual potent per tal de poder després adreçar-nos al nostre públic objectiu. Quins són els objectius d'aquest banc d'imatges i audiovisual? Doncs que interpel·li directament el seu receptor, amb imatges en els quals el seu públic s'hi senti reconeguda. No? És a dir, no pot ser que tirem del clàssic banc d'imatges d'internet, que està molt bé en un moment puntual, però que realment no reflecteix la realitat del nostre país. Està dirigida a un públic objectiu. No? És a dir, ens adrecem, com que tenim un ampli ventall d'oferta educativa, cada vegada que fem una campanya o una acció de comunicació, ens adrecem a un públic específic, no tot serveix per tot. No? Els continguts de visuals i d'imatges que tenim sobre FP serveixen per aquell objectiu, o els de robòtica i tecnologia doncs per aquell altre. No? Apel·la a experiències directes o molt properes, no? Una mica en línia amb el que ja he dit. Mostra l'ampli ventall educatiu que ofereix el Departament d'Educació, no? El que us hem mostrat a l'inici. L'àmplia varietat de projectes pedagògics i la varietat de la població escolar. Avui en dia, quan et passeges per als centres educatius de Catalunya, al·lucines la varietat d'alumnes que hi ha i la diversitat. No? Posa èmfasi en aquests programes educatius o aspectes que considerem importants a destacar en el moment, no? Quan hi ha campanyes específiques d'IFP, de preinscripció escolar, d'orientació escolar, doncs treballem específicament en aquests àmbits i per tant els continguts fan referència a això. I bueno, el que he comentat abans, evitem l'ús recurrent de banys d'imatges. Llavors, tot aquest banc d'imatges i aquests recursos que anem generant
han anat creant una producció, hem anat creant una producció pròpia, que en aquests moments la tenim sobretot en el repositori de YouTube, que ja, com ja us he dit, no és una xarxa social pròpiament, simplement és un lloc del qual tirem per alimentar les altres xarxes. És una producció pròpia que intentem que sigui professional, és a dir, normalment quan anem a centres educatius o a informar sobre algun acte sempre ve una persona capacitada per això i nosaltres ens formem també per això. Que sigui actual vol dir que reflecteixi el moment d'ara, no serveix imatges de fa 5 anys perquè de seguida es nota que no són actuals, ha canviat el vestuari o l'arquitectura, el que sigui, que siguin d'interès públic, evidentment, que reflecteixin moments interessants, que siguin que interessin el públic, que sigui interès per als mateixos protagonistes. Això vol dir que qui ensenya, qui es mostra i qui vol sortir en aquests projectes, doncs que tinguin interès en ser fotografiats, en que puguem utilitzar aquest recurs, perquè és una manera de garantir que a un tercer li agradarà, no? Si algú es mostra amb il·lusió, amb ganes, etc. I, evidentment, atén els requeriments normatius de protecció de dades, que és un tema que el treballem molt específicament. Nosaltres treballem amb un material molt delicat, que són nens, no? I això requereix una especial protecció. I bueno, treballem amb els serveis jurídics del Departament d'Educació per tal de que garantir aquesta... I ara us deixem en Josep, que us explicarà el tema de les xarxes. Doncs, bon dia. Jo us explicaré ben bé com comuniquem a través de cadascuna de les tres xarxes. Comencem per Twitter, que de fet podem dir que és un dels canals de comunicació principals del departament. Tota la informació, totes les informacions d'interès del departament passen a través de Twitter. És una xarxa que permet missatges curts, directes, sintetitzats, i cada dia fem entre 6 i 10 tuits en funció de l'actualitat informativa també del dia. Reforcem la franja del migdia i de la tarda vespre, que és quan el nostre públic potencial està més connectat a la xarxa. Abans també ho vèiem en una altra diapositiva, que al mes fem una mitjana de 240 piulades, i pel que fa a retuits, seguim a retuitejar informacions d'interès educatiu que piulin altres institucions o autoritats vinculades a l'educació. Sempre, evidentment, que el nombre de retuits procurant sempre que sigui sempre inferior al nombre de piulades que fem. I bueno, comuniquem, com ja sabeu, frases curtes, de fàcil comprensió, reforç d'emoticones, sempre adjuntant-hi una foto, un vídeo, sempre que es pugui un enllaç per a poder donar un valor afegit a la piulada en qüestió. I bueno, com sabeu, portar al dia un compte de Twitter com el d'Educació, on hi ha tant volum d'informació i ens adrecem a tanta gent, requereix una feina de planificació prèvia. Per exemple, les notes de premsa que comuniquem sempre procurem tenir-les abans per poder-les treballar abans a Twitter. I llavors ara us explicaré doncs, el que podem classificar els continguts que piulem a Twitter. Bàsicament són 5 blocs. Són els continguts, en primer lloc, els que fan referència al seguiment de la totalitat informativa, després ho veurem ben bé exemples. Un segon bloc molt important és el de les informacions que va generant el propi sistema educatiu de Catalunya, i aquí és on entraria sobretot les informacions de servei per als nostres públics potencials, alumnes, famílies, docents. També hi traduïm temes d'efemèrides i esdeveniments al voltant de l'educació en general, consells de famílies, i també piulem el material propi que produïm des de l'oficina de comunicació que us deia el Pau. Començant pel segment de l'actualitat, bé, són diverses coses. Per exemple, rodes de premsa i compareixences, quan es produeixen, les retransmetem a través de Twitter, sempre que és possible tècnicament facilitem l'enllaç per poder-les seguir a través de streaming, i les anem seguint amb les frases principals que es diuen a la roda de premsa per poder donar una informació al màxim de propera i ràpida al ciutadà. Aquí tenim dos exemples de quan vam presentar els instituts d'escola de l'any que ve, del curs que ve, o la compareixença parlamentària del conseller fa pocs dies per presentar els pressupostos del 2020. També, bueno, a banda de les rodes de premsa, doncs, també comunicats, els comunicats de premsa que
els comunicats que emetem diàriament des de l'oficina de comunicació, doncs també els comuniquem a través de Twitter. Per exemple, un comunicat que vam fer ahir que afecta molta gent perquè era per explicar les proves de competències bàsiques que es van començar ahir a quart d'ESO, i un altre exemple, la nota de premsa que vam piular la setmana passada del primer col·legi concertat de Catalunya que s'adhereix a la xarxa pública. Un altre tema són les campanyes, és a dir, el departament, de tant en tant, els departaments fan les seves campanyes i un dels canals principals per difondre-les és Twitter. Aquí, per exemple, tenim dos exemples, una campanya recent per impulsar la formació professional, són uns estudis amb molta sortida laboral, doncs segurament vau veure també els spots de televisió i en altres canals, doncs a Twitter també va ser un dels principals canals de difusió, o una campanya per informar sobre la preinscripció dels ensenyaments obligatoris. Un altre tema, aprofitem Twitter també per difondre els grans actes i esdeveniments que se celebren arreu de Catalunya organitzats pel Departament d'Educació. És a dir, evidentment n'hi ha molts al llarg de l'any, el que passa que hi ha alguns actes i esdeveniments que generen un gran volum de públic, en què participen molts alumnes, molts docents, o que tenen un especial interès informatiu, i llavors quan es produeixen doncs també els expliquem en directe. Per exemple, aquí tenim un cas de la trobada de corals de secundària de tot Catalunya, que va reunir més de 4.000 alumnes de secundària en un sol dia a Cervera. Doncs el vam anar explicant com s'anava celebrant a través de fotos, amb vídeos, dels concerts, dels cants, i sempre proposant hashtags perquè la gent que participi en el congrés doncs pugui anar tuitejant també les seves pròpies piulades. També un congrés més professional, un acte més professional d'un congrés d'educació i entorn que celebra el Departament d'Educació a la Seu d'Urgell, en què hi participen inspectors, docents, directius de centres educatius. Es va celebrar al llarg de 3 dies a la Seu d'Urgell. Doncs nosaltres des de l'oficina de comunicació també vam ser per explicar el que s'hi explicava, tots els temes més principals que s'hi deien, i en aquests casos els docents i els inspectors que hi participaven són professionals molt actius, que els motiva molt la seva feina, i es noten en un esdeveniment com aquest perquè van fer moltes piulades amb el hashtag que vam proposar. Doncs va ser molt viu el debat a la xarxa en aquest congrés. Més temes també de seguiment de l'actualitat informativa. El Departament d'Educació envia periòdicament butlletins informatius, d'una banda el butlletí dels centres que està adreçat a personal de centres educatius, i un altre d'InfoEscola que està adreçat a la comunitat educativa en general. Són butlletins que s'envien mensualment i als subscriptors, i llavors nosaltres també els difonem a través de Twitter cada cop que es publiquen, i igualment informem dels temes que s'hi publiquen. I bueno, per anar acabant el tema de l'actualitat informativa, també expliquem, aprofitem Twitter per fer un ressò de la presència dels mitjans de comunicació del conseller, de directors generals, o d'altres càrrecs del departament, com per exemple aquí tenim una entrevista recent del conseller a Ràdio 4, o la presència del director general de centres públics d'educació al programa Planta Baixa. Bé, és un canal més per difondre. El segon bloc de temes que publiquem a Twitter, que és el que és un dels més importants, és anar fent-nos un ressò de les informacions del propi sistema educatiu. Per exemple, com comentava l'Eduard, doncs el DOC cada dia es fa ressò de moltes novetats del Departament d'Educació, quan es publiquen programes curriculars nous, programes d'innovació pedagògica, convocatòries diverses, doncs les anem publicant. Per exemple, aquí tenim un currículum nou de grau superior, documentació i administració sanitàries, o quan el dia que va sortir no fa gaire la convocatòria d'oposicions per a professors el proper estiu, doncs també ho ens vam fer ressò. Un segon tema que també expliquem són les licitacions i adjudicacions d'obra pública relacionades amb el departament. Diàriament la web d'infraestructures de la Generalitat doncs va explicant quins centres educatius es liciten les obres, s'adjudiquen. També ens en fem ressò a través de Twitter, i aquests tuits solen tenir molta repercussió evidentment a nivell local. I quan aquí expliquem que un institut de Montcada les obres entren a licitació, o aquí que s'adjudiquen obres de l'Institut de Santa Coloma i de Badalona, doncs això evidentment a nivell municipal provoca interès.
i informacions, i llavors moltes informacions de servei, és a dir, el web del departament cada dia penja novetats que interessen a molts dels nostres públics, a docents, a famílies, tot el que sigui, clar, com us ha dit el Pau, tenim molts ensenyaments, cada ensenyament té el seu període de preinscripció, el seu període de matrícula, també hi ha molts cursos de formació per a docents, llavors tot això diàriament ens anem fent ressò. Aquí, exemples, sol·licituds per presentar-se a les proves d'ESO, dels majors de 18 anys que no tinguin l'ESO, doncs va sortir no fa gaires dies, o per reinscriure's per fer les proves de Batxibac, que és una modalitat de batxillerat que s'hi parteix parcialment en francès a Catalunya. Més exemples, bé, una convocatòria perquè els professors i docents que vulguin puguin fer estades formatives a l'estranger, o en el procés d'oposicions que us dèiem, doncs l'altre dia es van penjar al nostre web exemples de proves pràctiques d'oposicions, doncs vam fer servir Twitter també per difondre-ho. I també, finalment, temes d'interès són documents, estadístiques que es difonen a través del web i ens en fem ressò a través del Twitter. Per exemple, estadístiques d'inserció laboral en formació professional que es van actualitzant cada any, o ahir mateix, quan van començar les proves de competències bàsiques de quart d'ESO, quan es van acabar, es van penjar les proves perquè tothom qui vulgui pugui consultar-les, i llavors nosaltres també vam fer un tuit per difondre les proves, per tothom qui vulgui pugui veure les proves, fins i tot vam explicar algunes de les preguntes que s'hi van fer. I bueno, el tercer tema és el Departament d'Educació, com veieu, genera molta informació, molta activitat, però també aprofitem Twitter per fer un ressò d'esdeveniments o d'efemèrides relacionats amb el món de l'educació en general. Un exemple, bueno, doncs, són els dies mundials. Tots vosaltres segurament també teniu els vostres dies mundials a cada departament i us ha de fer això, perquè és un bon moment per difondre l'activitat. I aquí tenim, per exemple, el tuit que vam fer el dia de l'educació, que va tenir 200 i escaig retuits, va arribar a 30, vam tenir 32.000 impressions per aquest tuit, i altres dies vinculats amb l'educació, com el dia no escolar contra la violència. Un quart tema que també és molt seguit, en aquest cas per les famílies, és difondre continguts del portal. Al departament tenim un portal que es diu Família i Escola, que està ple de continguts adreçats a famílies, se'ls dona consells al voltant de l'educació, i bueno, periòdicament ens anem fent ressò al Twitter. Aquí tenim un exemple de per què serveix com espai educatiu al pati de l'escola, o educació socioemocional. Són temes que tenen bastanta viralització. I l'últim tema que ja us ha explicat el Pau és que nosaltres actuem com a productora, fent vídeos sobretot d'aquells temes que ens interessa, doncs, a donar a conèixer, a impulsar, a promocionar. Per exemple, hem entrevistat i hem difós entrevistes a alumnes de formació professional per potenciar la inscripció a cicles formatius d'altres possibles alumnes. Hem entrevistat a dones que fan FP industrial, que és un tipus d'FP que està molt masculinitzada. Doncs hem anat a entrevistar noies que estudien aquests estudis i que els agrada i que animen a altres dones que potser tenen aquesta inquietud i que no s'atreveixen a fer el pas, doncs, a apuntar-s'hi. Hem entrevistat també a docents interins que han tingut una primera experiència en l'educació i que animen altres professionals que potser fins ara no han estat docents però que tenen el coquet de ser docents, doncs, d'apuntar-se a la borsa de treball, o vídeos divulgatius sobre quins són els passos que s'han de fer per a la preinscripció escolar, o també quan hem anat a centres educatius de tot Catalunya a veure'ls, hem fet petits reportatges, petites càpsules informatives perquè ens expliquin com són els seus projectes educatius, i també n'hem fet difusió. Com per, aquí tenim l'escola de Sínia de Molins de Rei, per exemple, i finalment també divulguem això, també tenim programes d'innovació del departament o plans o altres plans del departament que també tenen el seu vídeo i els difonem. I bé, ja per anar ja acabant, el Facebook, ja us ho ha pensat molt Eduard, és una xarxa que malgrat tot continua tenint un gran nombre de seguidors, sobretot a partir dels 30-35 anys, que és un dels públics potencials nostres, perquè són els pares i mares de nens petits, docents. Fem entre 6 i 7 posts a la setmana, i exemples de continguts que us deia l'Eduard, que inviten més a la reflexió, a la lectura. Aprofitem aquest canal per difondre els continguts de la Família i Escola,
perquè bueno, són documents que pot ser d'interès, de lectura interessant per a les famílies, i també altres temes del departament que puguin interessar un gran volum del públic, del nostre públic. Per exemple, explicar els pressupostos d'educació, o també fent-nos ressò, en aquest cas, del Dia Internacional de la Dona i la Nena a la Ciència, que va ser aquesta setmana. I per últim, Instagram, bueno, és una xarxa que és un compte el nostre que vam posar en funcionament fa pocs mesos, al setembre del 2019, amb la intenció d'adreçar-nos a un públic generalista, i sobretot tres tipus de públics, els alumnes, en aquest cas els més joves també, famílies i docents. Fem servir, evidentment, com que Instagram és una xarxa molt gràfica, aprofitem moltes fotografies visuals atractives per difondre continguts que interessin als alumnes i a la comunitat educativa en general, oferta educativa, consells per famílies, festes escolars, propostes d'activitats per als fills. Per això intentem que hi hagi poca presència institucional i política en aquest canal. I bé, fem uns tres posts a la setmana. Ja sabeu que recomano fer una mesa a Instagram per no saturar els comptes els perfils dels usuaris. Històries cada un o dos dies en què sempre intentem buscar la interacció de l'usuari. Ara veurem uns exemples de posts. Bueno, a l'esquerra és el post que vam penjar per estrenar-nos a la xarxa. Va ser el primer dia del curs escolar, al setembre. El segon és per difondre un procés participatiu per definir com han de ser els menjadors escolars, i el tercer per explicar el pla del departament per fomentar les vocacions científiques i tecnològiques entre els nostres alumnes. I sempre intentem això, fer fotografies així amables i visualment atractives. I algunes històries que hem anat penjant, a l'esquerra la vam penjar pel Dia de la Dona i la Nena a la Ciència, o l'història que vam penjar pel dia que es va convocar les oposicions de docents, una història en què vam buscar una resposta dels usuaris per demanar com celebraven la castanyada a la seva escola, o fent una enquesta demanant als nostres usuaris si han anat mai a veure la neu amb els seus fills i filles. I bé, fins aquí, us deixem aquí, hem acabat, i ara seria el torn, si teniu preguntes per fer-nos, estem el Pau i jo i l'Eduard, doncs, per contestar-vos, si cas en filtre. Estem a la vostra disposició. Preguntes? Sí. No hi ha cap pregunta? Aquí. A l'informe que heu dit que feu de l'activitat, la Twitter, que és sobre uns perfils que s'adiu, és sobre educació en general, i la segona pregunta és com ho feu. Tenim una persona a l'equip que dedica una estona cada dia a fer un recull del més important que s'ha publicat a Twitter en les darreres 24 hores. És a dir, posem al mateix nivell la importància d'un recull de premsa, un clipping sobre el que surt publicat en mitjans cada dia, posa al mateix nivell el que es cou a la xarxa. Sempre fem aquesta pentinada qualitativa, insisteixo, perquè com sabeu hi ha seguidors i seguidors i multitud de personatges, alguns parlen amb molt de criteri, d'altres parlen més des de l'estómac, uns tenen molts seguidors, d'altres tenen 3 seguidors o són un compte fake. Per tant, hem de fer aquesta anàlisi qualitatiu i fent aquest cribatge. Val? És molt important això per nosaltres perquè Twitter ens permet anticipar crisis, és a dir, sabrem que d'aquí una setmana hi haurà una associació de famílies que vindrà a protestar davant del departament perquè estan començant a preparar els autocars, i això ho intentem a Twitter. O sabem que un projecte determinat generarà oposició perquè els sindicats que han rebut el primer document ja estan començant a fer, a engegar mobilitzacions. Per tant, això per nosaltres és important i fem aquest, és un informe, en fi, el que va ser un document de Word de 2-3 pàgines en què ens interessa molt posar aquelles captures d'aquells tuits que ens interessa molt que tothom tingui present, de quins actors els fan, i això ho compartim amb tot el Consell de Direcció i amb totes les persones que reben el recull de premsa del departament. Sí.
Hola. Quanta gent sou a l'equip de xarxes? De xarxes són ells dos. Són ells dos, sóc jo que els, en fi, que no gestiono les xarxes directament, però que en tot cas vaig consultar amb ells i ells m'han consultat a mi dubtes, estratègies a seguir, definim què volem comunicar i com ho comunicarem. I és veritat que tenim el suport d'una persona en pràctiques, que ara mateix és qui ens està fent aquest informe de Twitter, i que també dona el suport puntual amb el Molt bé. També voldria saber, aquest repositori d'imatges que nosaltres hem fet, que suposo que és d'ús per al departament, abans suposo que utilitzàveu, com potser molta gent, doncs, utilitzant imatges que estan a internet. La Generalitat té algun repositori o ens aconselleu des de vosaltres d'on podem treure imatges amb més facilitat? Les trobem, no? Suposo, amb tots els companys comparteixo aquesta situació, però m'agradaria saber si aconselleu alguna cosa en concret. Jo, si vols, explico. El nostre cas, el que ens interessava molt era fugir d'aquelles imatges que es veiés molt clarament que no s'identifiquen amb el nostre sistema educatiu, no? Perquè és molt fàcil veure nens en aquests bancs d'imatges gratuïts que tots n'hem fet ús, nosaltres també en fem ús, quan no tenim més remei perquè volem una foto molt creativa, volem un tema que és de difícil il·lustració amb una fotografia real, no? Doncs acabes tirant d'aquests bancs d'imatges, i és el que fèiem abans, eh? Però teníem la necessitat de fugir una mica d'imatges de nens amb uniforme o de nens que es veiessin molt, que s'identifiquessin com algo molt yanqui o com algo molt nòrdic, que moltes vegades és el que acabes trobant en aquests bancs d'imatges, i per això teníem aquesta necessitat. És veritat que això, en fi, ens ho vam prendre molt seriosament, no? I vam treballar molt, com ha dit en Pau, amb els serveis jurídics del departament per garantir molt bé a les famílies que autoritzen amb la seva signatura, doncs el departament utilitzi aquelles imatges per les seves publicacions, no? Però per nosaltres això era una necessitat. Si volíem que les xarxes socials del departament fossin, tinguessin aquella connexió amb l'usuari, que la gent s'hi sentís identificat, n'estaríem aquesta necessitat. I des de Atenció Ciutadana, recomaneu algun repositori o...? Hola. Bé, ara com a repositori no tenim cap eina, teníem el Vic, però es va desvirtuar la seva finalitat i hi ha imatges que tenen drets d'autor però no estan informats dels drets d'autor, hi ha imatges gratuïtes però tampoc està informat que són gratuïtes, per tant no les pots utilitzar amb totes les garanties. El que nosaltres, bueno, proposem i fomentem és que o feu vosaltres les imatges, vosaltres sortiu al carrer a fer les fotografies, evitant sempre que sortim cares de persones i això, que si hi ha de sortir persones gestioneu molt bé amb les assessories jurídiques com s'ha de posar les clàusules a l'hora de, no, que accedeixin a aquests drets d'imatge, i sobretot si es contracten allò a col·leccions, és a dir, doncs mira, contracta un fotògraf que em faci un grup d'imatges sobre edificis, sobre parcs, sobre paisatges, sobre moments de la vida quotidiana, doncs aquí intentar deixar les clàusules, doncs, que accedeixen a aquests drets d'autor i que es podrà fer ús sense límit i sense format ni res. Ara per ara nosaltres tenim teníem un a Pixabay, no, bueno, utilitzem molt Pixabay, però és veritat que té aquests inconvenients, però vam crear una galeria, que no em surt el nom, a Flickr, és veritat, on nosaltres, les imatges que hem fet des de Degà, que són de bona qualitat i són atemporals, les compartim allà. I sempre, crec que l'últim cop us vam demanar la vostra col·laboració per anar nodrint aquest banc d'imatges de Flickr. Després, en HotSuite, no, hi ha una funcionalitat que és una biblioteca i podem mirar com podríem gestionar els actius en allà, no només imatges, sinó vídeos, de tenir un repositori ben etiquetat i que tothom pogués fer-ne ús. Jo afegir, Eduard, que suposo que deu haver treballat molt bé amb l'assessoria jurídica, perquè de vegades les assessories jurídiques tenen una perspectiva molt analògica del tema. Llavors, recordeu, només és a títol de recordatori, tots els webs GenCat porten per defecte el framework, un avís legal, en el qual nosaltres des de fa més d'un any i mig, gairebé dos anys, posem una llicència, que aleshores va ser molt criticada, però ara
des de que la Comissió Europea usa la mateixa, doncs tothom la beneix, que és la Creative Commons 0, i per tant la Creative Commons 0 porta implícit que si et descuides o que si vols ignorar el BY, per tant, si vols renunciar a allò que no permet els marcs legals més propers, que és l'autoria moral, doncs que ho puguis fer. Ho dic perquè aquí conflueixen els drets de propietat intel·lectual i els drets d'imatge amb les imatges. I aleshores hauríeu de tancar molt bé la sessió de, tant dels uns com dels altres. I això vol dir que si en HotSuite treballem com un primer llindar de repositori, una biblioteca de fotos i vídeos compartits, nosaltres com a DGAC sí que us exigirem que això estigui molt ben resolt, perquè les denúncies sobre la infracció d'aquests drets me les adrecen a mi com a director d'Atenció Ciutadana i han hagut de torejar unes quantes. Això és molt important que ho tingueu en compte. Nosaltres som partidaris de compartir el coneixement al 100%, doncs a partir d'aquí interpreteu, teniu un cert marge de maniobra, però en el cas que publiqueu continguts que lògicament pel fet d'estar-les publicant en el com diem comunitat GenCat, qualsevol persona les podria reutilitzar, però també el nostre públic destinatari, que tinguem això molt ben solucionat. I sobretot Vic ja no compleix, Vic el discontinuarem, el tancarem perquè s'ha anat a pervertir l'ús. Havia de ser un intranet que et facilités l'aplicació en un entorn que és el gestor de continguts del web, en el Geco Plus, i al final allà hi ha una quantitat de morralla digital que és molt difícil de gestionar. I nosaltres cada vegada avancem més cap a repositoris d'ús lliure i que en tot cas siguem capaços, tinguem prou coneixement per preservar-ne aquests usos. No sé si m'he explicat, però... Hola, bon dia. Jo soc de l'INER de Lleida i porto la comunicació i mirin, era per demanar criteri en el sentit de que tenim molt alumnat que ve del País Basc, de l'Aragó, i quan fem nosaltres un tuit, o fem ja no tant el tuit sinó el Facebook i tal, que publiquem sempre en català, clar, els diem, escolta, que no us feu seguidors? Diu, sí, perquè no us tenim que fer seguidors d'algú que no entendem. La pregunta és, es pot fer la mateixa entrada en català i castellà seguit amb dos barres i traduït? Es pot fer això? Primera pregunta. Després, la segona és que nosaltres fem molta foto. Nosaltres ahir fem molta foto i molt vídeo. Perquè vinc de premsa i jo estic acostumat a fer vídeos, entrevistes i tot el tema aquest. Bé, aquestes entrevistes i aquests vídeos, aquests s'ha de demanar algun permís especial per penjar després a la web del GenCat? Aquesta és la pregunta també que jo crec que és important. I després una altra pregunta que jo, evidentment, quan anava a premsa, anava a cobrir un acte, evidentment, doncs jo, si la gent està al carrer o està en un estadi, jo feia la foto i es publicava i no passava res. A nivell universitari això es pot fer igual quan estan jugant un partit de rugby o estan jugant un partit de futbol, dins de l'àmbit universitari es pot fer això sense que tingui una repercussió legal. Gràcies. Respond la primera pregunta de les teves preguntes. Respond la primera de les teves preguntes. De poder-se fer es pot fer, el que passa que nosaltres no ho fem. No ho fem, perquè entenem que si ets alumne del sistema educatiu de Catalunya has de comprendre el català. Per tant, no, i si treballes en el sistema educatiu de Catalunya has d'entendre el català. Per tant, nosaltres no hem pres aquesta opció i el compte d'educació CAT és en català. Sobre la primera pregunta, també afegir que Twitter, sota el missatge, té l'opció de traduir el text automàticament. Twitter també. Ah, Facebook. Val, Twitter té aquesta opció. Facebook té l'opció de publicar en diferents idiomes. Tu pots dir-li publicar el text en diferents idiomes i la publicació llavors, segons l'idioma que tingui configurat l'usuari, li sortirà en un idioma o en l'altre. Això és el doble de feina
i s'ha d'entrar a valorar. Potser us interessa publicar en un idioma concret alguna publicació molt important, però en el conjunt és una decisió de negoci vostre. I respecte al tema dels continguts que publiquem al web GenCat, això es pot publicar sempre que, com ha dit el director, que es disposin dels drets d'explotació i dels drets d'imatge de les persones que surten. Si teniu ben regulat a l'hora de generar el contingut, no hi ha cap problema, sempre que llavors sigueu conscients que un cop està al web GenCat, doncs està sota la llicència GenCat, de que es pot compartir el contingut. Més preguntes? Sí. Una altra pregunta. Bé, en relació als drets d'imatge, quan sí? es tracta de persones amb una conferència com aquesta xerrada que fem ara en aquest moment. Sí, comentava que en relació al dret d'imatge, quan es tracta, per exemple, d'una conferència com aquesta, si fem una fotografia i la posem en Twitter o on sigui, tenim que demanar el dret d'imatge si la persona és externa. Però si és funcionari, pregunto, quin és el... Els servidors públics i sobretot els que ostenten una responsabilitat en l'àmbit del servei públic, per raó de l'activitat pública, doncs no relleix el mateix. És a dir, per això amb les fotos que publiquen doncs, els comunicats de premsa, amb l'activitat institucional i tot això, no has de demanar l'autorització de que accedeix al dret, això és perquè es fa per raó de... I en un acte com aquest, en el qual es fa una convocatòria pública, en el nostre cas perquè és intern i no sé com regiria, però si ara estiguéssim fent aquí un acte públic, s'està convocant a les persones que assisteixin lliurement a un acte on segurament la publicitat o la publicació que es farà d'aquells continguts doncs no regiria. Un segon, puc fer una pregunta? El tema de... que m'agrada molt la vostra presentació, el tema de l'equilibri entre continguts, informació de servei i informació política. Més o menys és un tema que és bastant perillós entre els departaments perquè imagino que sempre pressionen perquè hi hagi més continguts del conseller o més de temes polítics. Com ho gestioneu vosaltres? Teniu molta pressió? Podríeu donar algun consell a gent d'altres departaments o altres organismes que constantment els estan demanant? Sí, ara, bueno, en resum, com ho gestioneu? Perquè ja que ho heu solucionat, considero molt bé aquest equilibri, com ho gestioneu internament? De fet, és el repartiment que més o menys us hem explicat. Nosaltres pensem que la xarxa on hi té més cabuda el missatge més d'acció institucional i acció de govern és, per nosaltres és clarament Twitter, perquè és la xarxa on permet publicar de forma molt més intensiva tot tipus de missatges, des de combinar l'acció institucional i l'acció de govern, amb la resta de continguts que el departament ja de per si sol produir, que en el nostre cas és enorme. Però a més també, una raó de per què utilitzem Twitter per fer això, és perquè Twitter és on hi tenim tothom opinant sobre el que fem i sobre el que no fem. I per tant, és on té més sentit que s'utilitzi aquest espai per informar sobre allò que estàs fent. Nosaltres no tenim cap pressió per informar o perquè surti més el conseller o perquè surti menys. Comuniquem segons el criteri que nosaltres pensem que és millor. Hola, era una pregunta sobre les recomanacions que heu posat al principi, genèriques. Una era escurçar les URLs, però en realitat quasi ningú ho fa. Amb quins criteris i amb quins sistemes, perquè sí que bueno, alguna vegada el GenCat sí que teniu l'opció de fer gen.cat, em sembla, però per a fer un bit.ly potser millor que surti
jo vinc de l'agència tributària i ens interessa molt que la gent es quedi amb maca atc.gencat.cat. Llavors, no sé quins criteris oferíeu o si és una recomanació nova i per això no es fa molt. O... Gràcies. El que intentem és, o el que volíem intentar comunicar, és intentar no publicar enllaços molt llargs, sinó enllaços molt curts, també perquè sigui més fàcil de recordar com a mínim l'origen. Sobre el tema del gent.cat, la integració amb Hootsuite ens permet millorar la integració amb escurçadors i hem de veure com ho acabem integrant. Però, com comentaves, el Bitly és una bona eina que nosaltres també fem servir el gent.cat, que no deixa de ser un Bitly. Però Twitter, de fet, ja té les curses. O sigui, Twitter té el t.co. Sí, no, era... A part, vull dir que tu no veus tota l'adreça perquè només et surt un trosset. Sí. No em puta tant, tampoc. Bueno, era una recomanació general, també, sobre qualsevol plataforma, no només centrat en Twitter. Bitly té una opció que si pagues pots personalitzar la URL. Sí, és el que estem fent amb gent.cat i no paguem. No, a part de les adreces curtes va també relacionat amb temes d'accessibilitat i és perquè potser tu no veus tota l'adreça, però hi ha persones amb discapacitat que utilitzen ajudes, lectors de pantalla o altres tecnologies per internet i llavors els llegeix tota l'adreça, llavors és una mica molest, és una bona pràctica per economitzar el temps. Una pregunta. Més preguntes? Jo en tenia una, ja que tinc el micro, aprofito. No, a Instagram fa poquet que hi sou, però bueno, m'ha semblat veure que quan publiqueu teniu com bastant establert un estil, unes pautes de mateixa tipografia, fons vermell... Això ho teniu escrit? És coincidència dels casos que heu mostrat aquí? O... Aneu, més que ara perquè hem detectat que cada compte fa una mica el que pot o el que vol, hi ha bastant de popurrí dins de GenCat i ho hem vist com una bona pràctica. Quan vam entrar en aquesta legislatura vam intentar dissenyar un estil gràfic que poguéssim seguir en totes les publicacions de l'etapa actual. Vam optar per aquest color fúcsia, ens va agradar perquè és un color molt digital, és un color també que és, en fi, és un color feminista, és un color modern que ens agradava molt el que transmetia i és un color que el trobareu bastant a l'Instagram i el trobareu en altres publicacions també més en paper ja no es publica pràcticament res, però que, en fi, a l'edició de PDFs o documents que estan editats en el web. I a l'hora d'aplicar-ho a l'Instagram doncs, vam procurar també seguir amb aquest mateix estil. Seguim un estil, eh? No és una cosa aleatòria o és... Sí. Que properament també dèiem amb l'Eduard d'acabar intentant inferir unes pautes mínimes de presència a Instagram, no? És una assignatura que tenim present també amb el Xenia. Utilitzeu plantilles per les històries? De moment nosaltres estem rebent suport extern per fer les creativitats de les històries. És a dir, nosaltres no les treballem directament, nosaltres proporcionem les imatges, els continguts, les propostes, validem el que ens donen, però les plantilles nosaltres no hi treballem directament perquè tenim suport extern qui ens ho fa. Volíem, sobretot a l'arrencada d'aquest canal, doncs, deixar-nos ajudar també per un proveïdor que ens facilités a la producció d'aquests continguts. La idea és, d'aquí uns mesos, deixar d'utilitzar-lo i poder entomar el propi equip tota aquesta feina, però sí que volíem, en aquesta arrencada, rebre aquest suport temporal. Perquè el tipus de tipografia és un tipus de tot absolutament tot.
No, el que farem és actualitzar, ja que els diferents canals digitals van traient noves opcions, doncs el que farem és actualitzar, afegir apartats i adaptar-nos als canvis, perquè les stories és una cosa recent, quan vam treure, i ho treballem també amb la Direcció General de Difusió i el programa d'identificació visual. Nosaltres, en el cas d'educació, sí que seguim, pel que fa a Twitter i Facebook, seguim la guia d'estil de la Generalitat, de les xarxes socials de la Generalitat. Sí que és veritat que Instagram és una aplicació que és nova i que treu més funcionalitats, doncs és el que acaba de comentar el Sergi. Però hem d'actualitzar aquesta guia per tothom. Més preguntes? No. Doncs, bueno, moltes gràcies, ens veurem aviat, això, abans de l'estiu ens tornem a veure tots un cop i encara abans ens veurem a la formació de Hotsuite. Gràcies per venir.